Périscope sur France Bleu Roussillon avec Sébastien Girard. Té la capacitat de poder navegar dins del calendari i anar a esbrinar informacions que molta gent, molt sovint, ja ha descuidat. Eric Forcada, avui un 8 de gener que tenes. Sí, un 8 de gener, però abans d'anar fins al 8 de gener del 1932, tornarem, si ho permet Sebastià, a l'1 de gener de 2023. Fa tot just una setmana, 5 viles de l'estat van canviar definitivament de nom. Des del 1946, any de la seva creació, l'INSEE ha comptabilitzat 1.357 canvis de noms de viles a l'estat francès. Per l'any 1932, l'any que ens interessa avui, al total van ser 8 vilatges de Catalunya del Nord que van canviar el seu nom, o millor dit, que van modificar llur nom per se distingir d'un altre vilatge. Com és el cas de Palau, que passarà a se dir Palau de Cerdanya per diferenciar-se de Palau del Vidre, ben evidentment. Així veurem, al 1932, l'aparició de nous topònims. Tindrem Caudiès de Conflent, Cornellà de Conflent, Espirà de Conflent, Montalbat del Castell, Montalbat dels Banys, Palau de Cerdanya, Pesià de Conflent, Prats de Sornià. Una novena vila va voler fer servir l'article 2 de la llei del 5 d'abril de 1884 per canviar el seu nom. Segons tu, Pablo, quin podria ser aquesta vila? Ni idea. Doncs t'ajudaré, és la capital de Rosselló. Ah, Perpinyà. Perpinyà, sí. Segons tu, com se volia dir Perpinyà el 1932? Ostres. Ara t'ho dic, no pateixis. El 8 de gener del 1939, el Consell Municipal vota una moció a favor del canvi de nom oficial de la vila per passar de Perpinyà a Perpinyà. Així la vila vol recuperar el seu nom autèntic, un nom que, a més, els francòfons poden pronunciar sense cap dificultat. El regidor Joan Balat, que defensa la proposta, explica que és una bella reivindicació d'erudits, de lingüistes i diferents institucions nord-catalanes de veure restablerta l'original autenticitat del nom de la vila i per fi d'acabar amb la deformació artificial que representa el neologisme Perpinyà. Balat diu, com se fa que tenim a Catalunya del Nord els noms de viles com Alenyà, Sardinyà, Urbanyà, Balmanyà, Taurinyà, pels quals se respecta la forma natural de llur topònim, i que sol el topònim de Perpinyà es va veure transformat en Perpinyà. L'Ajuntament del Víctor d'Albies vol acabar amb aquesta normalitat lingüística i històrica. Tot i això, malgrat una validació del Consell General de Catalunya del Nord, el prefecte bloquejarà aquesta petició aprovada per unanimitat del Consell Municipal. Sense informe del prefecte no hi pot haver decisió del Consell d'Estat i, doncs, cap decret d'oficialització signat pel president de la República. L'Estat bloquejarà així aquesta sana iniciativa democràtica. Un bloqueig que farà que actualment se pot intentar esborrar del mapa i dels panells, i això sense cap problema legal el nom Perpinyà, com ho ha intentat fer fa pocs mesos l'Ajuntament de l'Uelló. Veieu que ara elegit Consell Departamental, l'Alliot pot fer la proposta d'imposar l'afrancesament dels topònims Alenyà, Sardinyà, Urbanyà, Balmanyà i Taurinyà, una lògica d'inversió i de traducció dels noms dels nostres topònims que segur no aconseguiria la unanimitat de l'Assemblea Departamental com tampoc de la gent dels vilatges concernits.